són 3 unitats de policia, que són 6 policies, 3 unitats que són 6 policies, 3 cotxes, 2 policies cada cotxe, i llavors ens han dit que també el 50% de les unitats d'intervenció immediata també farà actuacions constants a Sant Borrell. I d'aquí un parell de setmanes, quan puguem la temporada turística estigui un poc més avançada, el GAP també farà intervencions puntuals a Sant Borrell. La qüestió, el que hem d'aconseguir és que realment Sant Borrell se canvi aquesta sensació d'impunitat. La gent de Sant Borrell sàpiga que hi ha una intervenció, una presència policial important en tot moment. És important tant per la gent de bé que està per allà com per tota la gent que té activitats irregulars que pugui aturar-se aquesta sensació d'impunitat que es veu que pot ser que en qualsevol moment hagi existit a Sant Borrell. Per part del Cos Nacional de Policia hi ha hagut les UIPs que havien vingut a reforçar el tema de seguretat d'estiu fins divendres se'n van anar i a partir d'ara, a part dels CETAs habituals que estan destinats a la zona de Llevant i que faran més presència en aquests moments a Sant Borrell, hi haurà ratlles que són patrulles motoritzades, però també SUPR, que són els antidisturbis i tal, que van en salt uniforme, aquests també tindran una major presència, tindran un major desplegament en aquests moments a Sant Borrell, en coordinació amb la policia local, per intentar que en tot moment sempre hi hagi presència, o bé de la policia local, o bé de la policia nacional, o bé conjunta quan duguem a terme els focus. A més, li vull afegir que mantenim els 3 policies de barri que hi havia. Tot això que estic dient és un augment de policia nacional. Se mantenen els 3 policies de barri que ja hi havia a Sant Borrell. Els 3 de barri, els 6 d'unitats d'intervenció immediata més els GAPs.